Afectuosament és un homenatge a Melchor Gomis i Colomer, Bontenient, de la Vall d'Albaida. Un músic que va tindre que anar-se'n fora primer per aplegar més lluny i segon per fugir de la repressió nacional. Tercer, este home mor allà desconegut i aquí s'enterem a través dels musicòlegs i molt poquit i molt tard. Ara, com és l'obra? Una xicoteta cita de Melchor amb un tractament minimalista. Coneguem tots el minimalisme americà, però ningú coneix el minimalisme europeu. I jo sóc europeu, nosaltres som europeus. Fem el minimalisme d'una altra manera. D'eixa manera, diríem, en perveladures, a base de repeticions i a base de cites històriques per a omplir-les de sentit i de memòria. Damunt d'això, esto també és el trobament d'una altra cosa. Els artistes sonors, els improvisadors, els dels extended techniques no mai hem entrat en contacte ni en ensems quasi ni mai amb l'orquestra. Esto és un maridatge amb l'orquestra i amb el Melchor Gomis. Per tant, són quatre músics de tècniques molt distintes col·laborant amb una cita històrica i amb un palau i amb una orquestra que mai mos hem ni saludat. I això és la gràcia que té. I així que és la superposició de moltes capes per a demanar una proximitat i una normalitat del món on estem. L'orquestra també és nostra, l'orquestra també mos somriu, el culturals també mos somriu, ensems també mos somriu i deixem-nos d'estar ja de separar. Tots viu, cada un en un raconet, cada un en un caixó. Ensems és per tot estar junts. I aquesta obra respon a aquestes necessitats.